hem vingut a veure la Mare de la Roca perquè nosaltres som de bastant a prop i és un lloc emblemàtic dins de la zona, no? I el fet de pujar cap aquí, o sigui, quan vas a un lloc així que tens alçada, no? Que pots veure paisatge, en si la pujada ja és una experiència, ja et vas desconnectant, no? I quan arribes dius, uah, ja estàs allà, et mires el paisatge, davant de la finestra esmorzes, en aquella tranquil·litat, en aquella pau, no? Aquí tenim la Mare de Déu de la Roca, que és l'ermita principal, on estem situats. Llavors, aquí al costat és on tenim nosaltres el menjador, al costat de l'ermita, que dona a la plaça. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Endavant, benvinguts a la cuina de l'ermita. Una persona que vingui a la cuina de l'ermita troba el xup-xup, que hi ha molts llocs que no té. Allò que tenien temps de fer les nostres àvies i les nostres mares i la vida no ens ho pot permetre avui en dia. Doncs mira, ens han deixat triar entre diversos plats i com que tots eren així cuinats al xup-xup, nosaltres hem menjat finalment unes galtes, Les galtes de estofadetes, porc, i jo he fet una cosa més lleugereta, una truiteta a la francesa amb pa amb tomàquet i estàs allà assegut, deliciós, no? Perquè estàs veient el mar, la muntanya, bueno, estàs aquí totalment està molt a la glòria. El lloc està molt bé. Vens, menges bé i et relaxes, perquè les vistes que tenim aquí també són espectaculars. Nosaltres fem país amb el gènere, per exemple, la cuina que comprem. No és el mateix treballar amb grans superfícies que treballar amb el botiguer de baix o la botiga de queviures de prop. Llavors intentem fer els nostres plats propers i bons.